jornades que se fan així a la Bastida sempre s'ha volgut donar un component lúdic afegit al que és l'oci cultural, al que és la importància de les excavacions, de la investigació, de la conservació del patrimoni, però vist des d'una òptica també en la qual sempre s'ha integrat visites teatralitzades. De manera que oferim a les persones que es visiten una informació de primera mà de nivell científic, però en una presentació molt animada, en personatges que van vestits com en època ibèrica, que interpreten moments determinats de, diguem, de la seva vida quotidiana.